Els xuclis ja sabeu que són uns personatges que xuclaven els mal rotllos i donaven molta energia als nens quan estaven a l'hospital. Però aleshores, quan es va parlar d'aquest projecte, van venir a la casa, naturalment. Esto es una realidad, que todos los voluntarios de la Casa de los Xuclis lo sentimos y lo sabemos. Estaven xuclant la malaltia dels nens. T'ajuden a passar els teus moments difícils en companyia. És una part que tampoc es coneix, una part que sempre queda molt amagada. Estan per tots llocs. Estan amagats al jardí, a la cuina, a les habitacions. Sí, estan per tot arreu i sobretot és això. Quan te trobes malament és com penses en els xuclis i com que ja t'hi poses feliç. Porta un aire fresc i venen amb moltes ganes de portar noves idees, nous jocs. Com jugar, com pintar, com explicar contes, com riure, que li fa bé als nens que estan aquí, als xuclis. Quan deia casa, veus aquest ambient de crits, de jugar, de cridar l'atenció i també això també és agradable. És que t'ho donen tot. És una casa que abans no sabies que estava, no? Perquè no sabies que existia això, però una vegada aquí dins és que t'ho fan tot molt fàcil, molt fàcil.